Aquest mateix dimecres, l'Ajuntament de Banyoles ha presentat la campanya de sensibilització que farà per intentar combatre les diverses actituds incíviques que s'estan registrant i experimentant a la ciutat de Banyoles. Una campanya que pretén sensibilitzar com a primera mesura abans de recórrer a la sanció i que ho vol fer, podríem dir-ho, d'una manera irònica i divertida. Porta per títol Incivisme il·lustrat i ens en parla avui a l'entrevista de l'informatiu en Lluís Costabella, que és regidor de Seguretat i Via Pública de l'Ajuntament de Banyoles. Lluís, gràcies i benvingut. Gràcies a vosaltres. Bé, Lluís, la primera pregunta que t'hem de fer, evidentment, és, havent presentat aquesta campanya, això vol dir que darrerament han augmentat les actituds incíviques a la ciutat de Banyoles, que us veieu obligats a fer aquesta campanya? Bueno, poder exactament no seria això de que han augmentat, sinó que no han anat a menys. Ens hem anat mantenint en una línia i des de l'equip de govern hem cregut convenient iniciar aquesta campanya que pensem i creiem que ha d'anar molt bé i ha sigut una campanya iniciada des de l'àrea de Via Pública, que com bé deies tu, David, juntament amb l'àrea de Medi Ambient, que també hi ha bastantes incidències i es produeixen bastantes coses que no es fan com tots voldríem, no? I per sort són actituds aïllades, però són actituds que es van produir a Banyoles i voldríem que aquestes actituds, l'objectiu final és que la ciutadania prengui consciència que aquestes actituds incíviques no les volem a Banyoles i que són actituds que bé hem d'anar ensenyant i anar educant una mica, no? La manera que han d'actuar. I jo penso, des de la meva àrea, i així com el meu company, l'Albert Obert, des de Medi Ambient, també ho hem vist així de bé, de poder informar d'una manera no agressiva, per dir-ho així, perquè s'ha fet una campanya molt il·lustrativa i una campanya molt irònica sobre aquestes actituds incíviques, que pensem que tant els personatges que s'escenifiquen, com les males actituds, com els textos que acompanyen aquests dibuixos, l'objectiu és que l'incívic reconegui aquestes actituds, que el ridiculitzen i que el deixen en evidència i, evidentment, que davant de la resta de la ciutadania aquesta gent no queda bé i el que volem és que tothom o que la majoria d'aquests incívics hi surtin reflectits i en prenguin o en puguin prendre nota de la seva actitud envers la ciutat. Com dèiem al principi, també aquesta campanya reflexa una mica la voluntat que ha expressat sempre l'Ajuntament, que és, diguéssim, fugir d'un possible afany recaptatori i deixar el que seria la sanció com a últim recurs i abans, intentar apostar per la pedagogia i per la sensibilització. Correcte. Nosaltres des de l'Ajuntament el que sempre hem predicat és que evidentment que el pressupost no creix posant sancions i el pressupost no creix posant multes a la gent, sinó que nosaltres el que volem bàsicament és que hi hagi una bona informació. Això és el que intentarem fer durant aquesta campanya. Serà una campanya que evidentment que és molt divertida i una campanya que volem que està molt ben il·lustrada, com hem dit abans, però a la vegada pensem que darrere d'aquesta campanya hi haurà les ordenances municipals que estaran a sobre i les ordenances municipals, com bé sabem tots, són per complir. I al final, si no creiem en els consells que donem o no fem el que hem de fer, evidentment que això es pot avisar, però la segona vegada o la primera vegada, segons com es faci, com sigui la infracció, pot acabar amb sanció. I evidentment que perquè fem aquesta campanya no vol dir que no fem sancions, sinó que aquesta campanya és previsar i perquè puguem arribar d'alguna manera amb aquest llibret que fem molt il·lustratiu, poder arribar a les escoles i poder arribar als centres educatius i poder-ho fer a través de totes les xarxes i mitjans de comunicació com poden ser televisió, ràdio i altres que puguem tenir a la nostra ciutat, però amb tot això volem arribar a la majoria de gent que puguem perquè tothom sigui conscient del que ha de fer i el que ho ha de fer. I bé,
tots sabem i ho hem repetit moltes vegades, inclús el mateix alcalde, doncs, el programa de l'alcalde Respon ha dit moltes vegades, doncs, que fem referència, doncs, amb els temes de les defecacions dels gossos a la via pública, que no podem passejar, doncs, els gossos desdigats pel carrer, doncs, el tema dels botellons o ampollots o diguem com vulguem, doncs, en els espais públics també, doncs, sabem que estan prohibits, que no podem circular, doncs, a grans velocitats ni en moto, ni en cotxe, ni en patinet, doncs, per les voreres, com fan alguns, o fent sorolls excessius, que això també, doncs, és una cosa que molesta molt els veïns i que no és bo per ningú. També, doncs, volem advertir de l'abandonament de trastos o andròmines que deixem a la via pública, que a vegades, doncs, és molt ben sabut per tothom, que sempre hi ha algú que no ho sap, però el que no podem fer, doncs, és que el cap de setmana fem el canvi de la tele o fem el canvi de l'electrodomèstic de torn, sigui la nevera, sigui el forn, el que sigui, i el deixem, doncs, a baix, a la bateria de contenidors. Pensem que això estarà tot el cap de setmana allà i crea, a part de la mala imatge, doncs, una despesa extra pel municipi, ja que contínuament estem reforçant aquesta recollida d'andròmines, perquè tots sabem, doncs, que la gent a vegades no és prou conscient del que fa, i de baixar-ho o treure-ho a fora quan hi ha la recollida aquesta, doncs, en els dies que toca. Per tant, jo crec que això és una cosa que aprendrem tots a conscienciar-nos una mica, dic tots perquè ens hi hem d'incluir tots, evidentment, i sempre hi ha aquell que no ho sap. I d'aquesta manera, doncs, bueno, tenim les bateries dels contenidors que diuen cada bateria i cada fusta i cada lloc l'horari de recollida de les escombraries, l'horari de recollida de les andròmines que pugui haver-hi, i jo crec que, a més, si fem aquesta campanya tan il·lustrativa, que ha sigut una campanya, com bé diguem, doncs, de l'incivisme il·lustrat i dissenyada per una empresa d'aquí a Banyoles, que són l'estudi en sèrio de Banyoles, doncs pensem que és una campanya molt divertida, una campanya on ens hi podem veure reflectida molta gent d'aquí de la ciutat, i bé, vull dir, amb uns noms molt divertits, amb uns dibuixos que no són menys de divertits que bueno, que el catàleg en si, i jo penso, doncs, que la gent, doncs, es fa aquesta campanya per això, per conscienciar la gent, perquè tinguem clar el que podem fer i el que no podem fer, i que no caiguem sempre, doncs, amb aquests errors de treure les coses quan no toquen a baix les bateries de contenidors, i de què, doncs, tots anem fent les coses una mica més ben fetes, perquè el que realment tots volem, doncs, és tenir la Banyoles que somiem a vegades i voldríem tenir, que seria, doncs, la Banyoles més neta, més endreçada i de més bon viure aquí en la ciutat. En aquest cas, també el que sí que veiem és que no es fa com s'ha pogut fer en d'altres ocasions, de fer campanyes molt específiques, és a dir, una campanya específica per als excrements de gos, una altra campanya específica pel soroll, sinó que s'ha fet una campanya més global que englobi totes aquestes actituds incíviques. Correcte. Això serà una cosa que, com he dit abans, englobarà un llibret que repartirà a tots els centres i arribarà a tothom, perquè amb el butlletí hi encartarem un llibret d'aquests, en el butlletí, diguéssim, de l'Ajuntament, que passem cada 3 mesos aproximadament, hi haurà un llibret d'aquests. A part, n'hi haurà en botigues i n'hi haurà, doncs, en els centres, i volem que arribi el jovent, els adolescents, a la gent més gran, i fins i tot els avis, si convé. Però això el que val a dir, doncs, és que s'ha fet una campanya, com bé deies tu, no n'hi ha prou de posar un cartell amb una bossa d'escombraries a terra d'un contenidor amb una creu i posar-hi, doncs, un número o una sanció de dir, guaita, això s'ha sancionat amb tant, sinó que intentem fer-ho al màxim de divertida, perquè no es tracta només de recordar que hi ha sancions, sinó que també, a la vegada, doncs, si ridiculitzes una mica la persona que fa el que no ha de fer, jo crec que ve un moment que se'n parla, no? I els hi hem donat uns noms, doncs, hi ha noms diversos, com la gent veurà, doncs, no ho sé, com la Xafa Iaies, doncs, que seria la persona que va en bicicleta per les voreres, no li hem donat aquest nom tot divertit, o la Coloma, que és la persona que reparteix menjar, doncs, amb animals
que són doncs, tipus ànecs, tipus coloms pel carrer. Tots sabem que no podem donar de menjar doncs, aquests animals, perquè bueno, algun colom fa gràcia, però és que ve un moment que ja això es reprodueixen molt i després ve un moment que tothom et demanen doncs, actuacions des de l'Ajuntament, a través d'alguna que posem gàbies, que fem la recollida dels coloms, i com això moltes coses, vull dir, però s'ha fet una campanya molt divertida, molt, crec, encertada, i esperem, doncs, podem veure els resultats en breu temps, perquè, ja dic, evidentment que hi ha ciutats que són molt més incíviques, molt més brutes, molt més de tot, però jo crec que tots ens hem de sentir orgullosos de la nostra ciutat, i això és com les pintades, que també fa referència al tema dels grafits, no? Evidentment que hi ha llocs per fer grafits, però demanant permís, crec que tothom pot grafitar amb alguna paret i a la vegada, doncs, per part nostra, de l'Ajuntament, el que ens toca, doncs, és intentar mantenir la ciutat neta. I el que estem fent és que cada vegada que es grafiteja alguna cosa o es pinta, tenim una empresa que jo sempre dic el mateix, que aquesta empresa, doncs, fa un gran servei i que hem de mirar, doncs, de tenir la ciutat al mínim bruta possible de grafitis. Evidentment que n'hi ha d'haver, hi pot haver algun dibuix, hi pot haver alguna paret maca com aquesta última, doncs, que hem fet d'aquesta setmana de la mobilitat i que ha guanyat aquest premi aquesta noia, l'Anguila, i que està molt i molt bé, però no deixa de que bueno, hem de pensar doncs, en tenir la ciutat al màxim de neta en tots els aspectes i cal recalcar-ho i cal aplicar-ho. Per tant, no pararem d'explicar-nos, de dir-ho, tant des de Medi Ambient com des de Via Pública, com el mateix alcalde, que insisteix moltes vegades. I evidentment que bueno, hi ha coses que claven una mica al cel, doncs com el tema dels gossos, el tema dels patinets, el tema de les bicicletes segons en quin llocs, el tema dels sorolls de les motos, o algun cotxe que també doncs, va més de pressa del compte. Pensem que ara Banyoles, amb la nova ordenança que hi ha i llei que hi ha del trànsit, doncs de vies ràpides, per dir-ho entre parèntesis, doncs només en tenim dues. I són dues vies que són el Passeig Mossèn Costans i el carrer Llibertat en Països Catalans. Aquestes dues vies són les úniques dues vies que es pot anar a un màxim de 50 per hora. Tot l'altre que tenim a Banyoles són zones 10, zones 20 i zones 30. Per tant, d'aquesta manera evitarem molts accidents, evitarem doncs, que la gent a l'hora de travessar un carrer tingui més seguretat o menys, i jo crec que a poc a poc anem tornant doncs, a el que volem tots, no? La tranquil·litat, el viure bé en una ciutat i el confort i sentir-nos a gust allà on vivim. I això és el que volem tots. Molt bé, Lluís. Per acabar, només parlar una mica de la difusió de la campanya. Deies que es faran aquests llibrets, que s'incorporaran al butlletí, que es vol fer arribar doncs, a les botigues, als centres educatius. A banda d'aquest format llibret, preveieu algun altre tipus de format, ja siguin pòsters, ja sigui algun tipus de vídeo, ja que parlaves abans de la televisió, o algun tipus de falca a la ràdio? Com serà la difusió? Bé, la difusió i la campanya d'aquest incivisme il·lustrat, bàsicament doncs, es faran a través de webs municipals i de xarxes socials i se'n faran anuncis, evidentment, i també, doncs, a part d'editar aquell llibret que hem dit doncs, que farem, el que es faran seran una mena de pòsters perquè durant la temporada o sí, la temporada de l'any en què ens trobem o el lloc, o sigui, és a dir, no podem fer un anunci de que siguem conscients que a l'hora d'anar a banyar tenim un personatge que li diem en Tarzan, no? Que a l'hora d'anar a banyar a l'estany i penjant-nos pels arbres i tirant-nos a l'aigua, aquest pòster no el podrem penjar doncs, durant l'hivern. Hi haurà coses que es faran servir cada cosa al seu temps, a l'estiu, a la tardor o quan toqui, però sí, es faran diferents pòsters per anar-los penjant per aquí a Banyoles i anem fent campanyes. Aquesta campanya comença ara, però no deixarem de fer-la durant l'any i serà una campanya duradera. Per tant, aquests dibuixos sempre en podem crear algun de nou i podem ampliar, diguéssim, els consells que donem en aquest llibret, però no deixa de que aquesta campanya serà contínua, no es pararà mai. Serà una campanya que irem fent contínuament i volem entrar doncs, a cada casa, a cada persona que visqui a la nostra ciutat i que tothom sigui conscient del que fem.
Molt bé, Lluís, doncs moltíssimes gràcies per compartir aquesta estoneta amb nosaltres i donar-nos a conèixer aquesta campanya, com deies, irònica, divertida, tant de bo doncs, que l'objectiu final s'acompleixi i, per tant, doncs, aquestes actituds que comentàvem en l'entrevista es vagin reduint i vagin acabant a la nostra ciutat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu-siau. Adéu. Molt bé, doncs, amb el títol d'Incivisme Il·lustrat arranca avui dimecres aquesta nova campanya de sensibilització per tal de combatre diversos comportaments, diverses actituds poc cíviques i que no contribueixen, al contrari, a la bona imatge de la ciutat de Banyoles.